ha sigut del gust de tota la gent, perquè ens han felicitat a tot el Departament de Cultura per les interpretacions i per l'aproximació d'esta música barroca a tota la gent. I val a dir que este cicle musical, el peregrinatge per les ermites de la Diputació Provincial que organitza i que li dona suport, va contribuir a dinamitzar durant els propers mesos d'estiu tota l'activitat cultural en els municipis de la província on van a dur-se a terme estos concerts. Van a ser 7 concerts, conforme s'ha explicat així, que se van a interpretar en esglésies i en ermites mitjançant el grup, l'estança harmònica, i que van a permetre reproduir en els instruments de l'època les peces més importants del barroc, principalment doncs, des de finals del segle XVI fins al XVIII.